fons Next Generation permeten a les entitats locals, entitats supramunicipals i també comunitats autònomes, acometre aquelles inversions necessàries que ja tenen planificades i que són tan importants pel benestar de les persones i de les famílies. Persones que ara mateix són ateses a altres dispositius, que tot i que ho fan el millor possible, potser no són els més adequats, o fins i tot en alguns casos que han hagut de ser traslladats a altres illes o també a la península perquè no era possible poder-los atendre des de Menorca.